sempre hi ha aquell moment crític que penses que el teu company o companya de la carretera si te'l deixaran pujar a l'habitació i sempre hi ha aquell moment una mica apurat en què has de passar entremig del vestíbul i la gent mira i queda, és que sempre vas amb aquells colors una mica extremats, però sorprenentment aquí al Gusto ens han deixat posar les bicicletes a l'habitació. Ara estem a l'alberg del Barracín. Aquí veiem el riu, que el riu es diu Guadalaviar. Més avall, quan arriba a València, el riu passa a ser el Túria, és el mateix riu. Veiem que va com encanyonat. I aquí a baix hi ha com un petit jardí, molt bonic. I més amunt anem veient la muralla, espectacular, la muralla del Barracín amb les seves torres, que acaba aquí. Es va colgant el dia, ja són 8:45, d'aquí mitja hora donen el sopar. Aquí l'Arnau fent una comprovació sobre la resistència d'aquest pont, que no és gaire, balla bastant, no sap si provar-ho amb la bicicleta o... Jo ho vaig filmant per si ho hem de portar en algun d'aquests vídeos de primera, alguna cosa d'aquesta. Arnau, després hauràs de tornar. Molt bé, molt bé. Oi, oi, oi. Aquí veiem el pare, intentant passar el riu amb bici. A veure com ho farà. Bueno, está bien, para, está bien. Teruel existe. Hem deixat enrere el Barracín i ara anem pedalant cap a Guadalaviar. Tenim un tros de muntanya i un tros de carretera. La pista és bastant bona. Hem hagut d'empènyer una estona la bicicleta, ara ja anem per un camí bastant bo. Dintre de tot no fa molta calor, el cel és molt blau, no hi ha un núvol, estem quasi a 1.400 metres d'alçada i anem seguint. Mira quina baixada més bonica. Això és la sierra. Com pots veure, està tot bastant deshabitat. Poder Guadalaviar siguin aquestes casetes que es veuen aquí davant. Avui només hem vist una persona caminant per la muntanya i un cotxe. Fins que hem arribat a Villar del Cobo. La carretera infinita. Correm una miqueta més, passa que només vaig amb una mà i això costa una mica. No milk today, my love has gone away.
The bottles were forlorn, a symbol of the dawn. No milk today, it seems to come inside. Arribiamo, pare, pujant per la Pulladeta, el camino de l'Aire. Just what this message means, the end of La my Mar house, d'Au. the end of all my dreams. How could they know the palace there had been behind the door where my love brain has screamed? No milk today, it wasn't always so. The company was gay, we turned night into day. But all that's left is a place dark and lonely. A terrace house in a mean street back of town becomes a shrine when I think of you only. Just two up, two down. No milk today, it wasn't always so. The company was gay, we turned night into day. El camí s'ha acabat, hem vist uns abeuradors, hem pensat que trobaríem aigua fresca, però no corre gaire. Les bicicletes i un prat que sembla que sigui el Pirineu, per on passarem ara amb les bicicletes. But all that's left is a place dark and lonely. A terraced house in a mean street back of town becomes a shrine when I think of you only. Just two up, two down. No milk today, it wasn't always so. The company was gay, we turned night into day. As the music played, the fact that we could dance, we felt Bé, doncs, estem en bici de camino a Corrientes. Allà al fons ho veu veure el pare, veu, banderoles, anaven per força dura, hem passat una vall i ja em quedaven 7-8 quilòmetres fins a arribar a Sallent. Una mica d'autostanding, que és molt xulo, aquí amb uns llits, amb una mena de mosquiteres, les bigues al sostre, els nous clients a les sabates, i tenim una terra plana per aquí fora hi ha tota la gent fica prenent la copeta, aquí tenim el lavabo, molt maco, tot molt xic, flors i tot. Ara aquesta senyora, que no té restaurant, ens prepararà una amanida, perquè és vegetariana, una truita de patates i alguna cosa més. Bueno, que estic esbufegant perquè això fa pujada. Arnau? El pare? I Teruel, que existe. Aquí és una mostra dels boscos de Teruel, realment bonics. Suposem que per aquí ha de córrer l'aigua, però ara és l'estiu, ja no hi corre. Tots de pins, bastant nets, serveixen de pastures. Hem trobat una font a vora del camí, amb els abeuradors dels animals, i aquí tenim la font. Ai, què vols dir res? Ah, correcte, endavant. Sorprèn el ròdeno amb aquestes pedres amb equilibri, de formes capritxoses. És al sud, prop d'un poble que es diu Rubiales. Bueno, això és tot. El poblet no és gaire gran, però bueno.
Ara estem al paratge de la Fuensanta, que ja és camí de Teruel. És una típica zona, em sembla que hi ha una mica de refugi i una zona per fer barbacoa. És el carrer de Santa Gent. Anem baixant cap a Teruel. Serem a uns 6 quilòmetres o 5 quilòmetres de Teruel. Per desgràcia, això també és Teruel. Hi ha una gran quantitat d'abocadors incontrolats o desmadrats per tot arreu. Hi ha trossos que fa autèntica pena. Ara l'Arnau i jo hem trobat aquí unes mines de guix. Bueno, les haurà trobat algú abans que nosaltres i anem a fer una mica d'investigació. Aquí es veu la veta on comença el guix i tirem cap a dintre. A si funciona. Indiana Jones, al costat nostre, un aficionat. Gent! Espero que portem una llanterna. Doncs, veiem les parets de guix. Fa frescor, veig que hi ha uns cables elèctrics. Aquí anem a muntar algun show de tant en tant. Super emocionant. Aquí, Sí, aquí connecta més galeries i més mines. També som animals nosaltres. Aquesta, aquí una altra. Aquesta és la plaça del Torico. És el lloc del centre de Teruel. El més giri que puguis trobar. És la classe costal del costat de l'estació i com acostuma a passar aquí a Teruel, txatxan, les bicicletes a l'habitació. She couldn't wait another day for the captain of the heart. Ara som a la via verda Ojos Negros, corre paral·lela a la via del tren. Fa un moment acaba de passar un tren, és una via sense catenària, tren de gasoil. Aquí davant tenim l'Arnau. Hi ha una mica de pendent, ara poder menys, i fa que sense gairebé fer esforç va ser 21-22 km per hora mantinguts. La recta és llarguíssima, poder es fa un pèl avorrit, però és molt còmode de circular. Ara som amb l'Arnau al peu d'un d'aquests generadors. Aquí es veu la pala que passa tota castanya. Se sent bastant de soroll i n'hi ha moltíssims. Buena, va. Aquest tros de València ja trobem algun ciclista més, que fins ara eren molt estranys. Bon dia! Bon dia! Ja comença a estar més gent a peu i més gent en bicicleta. Bon dia! Sempre aquesta mica de pendent que ens fa baixar amb molta facilitat. Don't know much about the French I took, but I do know that I love you, and I know that if you love me too, what a wonderful world this would be.